So next we have the... A continuació tenim doncs les conclusions, que bàsicament significa que jo tinc 15 minuts per intentar resumir tot el que s'ha debatut aquí avui. Dos dies de debats tan interessants. A veure, he de començar tot explicant per què vàrem dissenyar aquesta conferència tal i com va ser dissenyada. A la presentació que la demanda catalana d'un referèndum sobre la independència va trobar-se amb una intransigència remarcable per part de les elites de l'Estat i és un cas ideal per explorar els límits del dret a l'autodeterminació actualment. Més específicament la relació entre els elements interns i els elements externs de l'autodeterminació, els conflictes potencials entre aquest dret i el dret constitucional, així com la plausibilitat i viabilitat d'aquestes formulacions del dret d'autodeterminació més relacionades amb el principi democràtic. Així doncs, mai se sap quan s'elabora un programa com serà, com sortiran les coses. No obstant això, he de dir que estic molt i molt content de la seqüència de presentacions i de com s'han anat entortolligant les diferents argumentacions. Dit això, un primer marc general que va plantejar el professor Greenfield, molt coherent, molt alineat amb els nostres objectius, va tenir a veure amb com l'autodeterminació ja existia fins i tot abans de que tinguéssim una paraula per definir el concepte. I aquest argument es podria profunditzar. Per tal de desenvolupar una visió sobre com la idea d'autogovern nacional i fins i tot la idea de nacionalisme està relacionada amb la democràcia i l'estat-nació i com això està reconegut en la legislació internacional encara que no de manera explícita, especialment si es pren en consideració que la legislació internacional no sempre rau en forma de documents escrits, sinó també es manifesta a través de pràctiques estatals. Tenim doncs, un món dividit en comunitats soberanes i en aquest sentit la comunitat, la democràcia, el govern, la sobirania popular i l'autodeterminació són expressions d'una mateixa idea. Si les coses fossin així, podríem argumentar que aquest és l'ordre mundial internacional i ho podríem emprar com a marc en què interpretar el corpus jurídic internacional. Així doncs, en certa mesura, jo crec que el professor Greenfield va argumentar que el món de les nacions és el món de les democràcies, va dir. I poder es podria dir tot el contrari, és a dir, el món de les democràcies, per definició, és un món de nacions. I veig que assenteix, vol dir que hi estem d'acord. A més, no és un tema només de legislació internacional i el millor exemple d'això que dic és precisament la segona presentació d'Anthony Salamone. Ell va parlar en exclusiva de l'autodeterminació i no va plantejar un context jurídic, un context legal. I això a mi el que em fa pensar és que, en primer lloc,
l'autodeterminació és quelcom polític. Jo diria que si els polítics fan la seva feina, no caldrien advocats. No cal advocat si els polítics fan bé la seva feina. Crec que seria un bon enfocament del concepte d'autodeterminació. En el context de Catalunya hi ha un debat molt intens entre advocats, debats de fet extensíssims en l'àmbit acadèmic sobre el concepte de colònia, de legislació internacional, del dret d'autodeterminació, i aquest debat es deu precisament al fet que els polítics no estan fent bé la seva feina. Es deu al fet que no hi està havent una resposta política a una situació en què una majoria considerable dels catalans volen exercir aquest dret d'autodeterminació. L'exemple escocès crec que també posa de manifest el següent. Quan hi ha un procés acordat, quan hi ha una solució constitucional, el debat multinacional es torna quelcom irrellevant. És a dir, el cas de Catalunya no deixa de ser una anomalia. I el debat sobre la legislació internacional, sobre la filosofia política, les teories de la secessió i tot el debat entorn a si la secessió unilateral podria justificar-se es converteix en irrellevant, en subsidiari, quan hi ha una solució constitucional. És a dir, l'enfocament unilateral és sempre una segona opció quan la primera, que seria un acord entre les dues parts, hagi fracassat. Un tercer punt que es va posar sobre la taula, el professor Fassbender, en la seva presentació, de fet ho va fer, deia que en el cas de Catalunya no estem únicament davant de dos nivells, el nivell constitucional i el nivell internacional, sinó que també hi ha un tercer nivell, que és el nivell de la Unió Europea, el nivell europeu. I a mi em va interessar molt aquesta idea que ell plantejava, segons la qual la Unió Europea hauria de romandre neutra en termes de secessió i autodeterminació. Així mateix, deia que el Tribunal Europeu de Justícia deia que la secessió no està prohibida per o en la llei internacional, i també hauríem de dir que la secessió no és quelcom prohibit en el marc de la legalitat de la Unió Europea. Així doncs, estem davant de tres esferes: l'esfera constitucional, l'esfera internacional i l'esfera de la Unió Europea. I això també ens du a la següent idea. La secessió en el marc d'Europa, l'autodeterminació en el marc d'Europa, es pot abordar com s'abordaria en el marc d'una federació. Així doncs, la idea de que l'autodeterminació a Europa no seria exactament el mateix a un cas d'autodeterminació en altres parts del món, perquè la Unió Europea no deixa de ser una federació. I bé, això fa que la Comissió Europea digui que si hi ha una regió que es desconnecta d'un estat membre, hauria simplement de ser considerat com un tercer estat, evidentment subjecte a una revisió de les condicions. De la següent presentació, crec que l'element més interessant va ser l'argument segons el qual les nacions minoritàries no són necessàriament secessionistes ni separatistes. La professora va plantejar de manera molt clara i meridiana que hi ha algun factor o diversos factors que promouen o generen aquest moviment pro-independentista. No és una condició de partida necessàriament. En el cas de Catalunya, això crec que ho il·lustra clarament. És a dir, el que vull dir per això és que l'autodeterminació, que qualsevol nació minoritària
pugui reclamar o exigir, no té per què vincular-se amb la secessió, perquè no sempre és la primera opció que consideren les nacions minoritàries. La secessió moltes vegades és provocada per la manera com els estats multinacionals gestionen les demandes de les seves diferents nacionalitats. No necessàriament el fet de ser nació minoritària ens du irrevocablement a demanar la secessió. Des de la meva òptica, el cas de Catalunya ho deixa molt clar. Catalunya, aquí a Catalunya s'ha produït aquest moviment processacionista quan s'ha arribat a la conclusió que l'autogovern, que l'autodeterminació és impossible en el marc de l'estat espanyol. Pel que fa a la presentació sobre Eslovènia i el debat sobre els moments oportuns i les oportunitats històriques. Va ser una presentació molt i molt interessant pel que fa al fet que, bé, tot això ja ho sabem, oi? Sabem que el context i les circumstàncies són decisives, l'element geopolític, oi? La geopolítica de l'autodeterminació. Jo crec que si hem de parlar més de quelcom és de geopolítica, de l'aspecte geopolític de l'autodeterminació. I de fet, m'ho apunto per la propera conferència. Crec que hem de debatre profundament sobre la geopolítica de l'autodeterminació. I el que també va ser molt i molt interessant, i que jo he après amb el debat o la presentació sobre Eslovènia, és que molt probablement el concepte d'autodeterminació al segle XXI va néixer a Alemanya el 1990, quan el Tractat d'Unificació va invocar el dret d'autodeterminació del poble alemany per tal de gestar la reunificació alemanya. I segurament és el primer cas o la primera aplicació del dret d'autodeterminació en el context europeu democràtic i dins fins i tot de la Unió Europea, diríem. I va estar extremadament relacionat amb els aconteixements posteriors, un d'ells la independència d'Eslovènia, que va ser doncs el primer d'aquesta nova onada de processos independentistes de l'Europa de l'Est. Afegiria que en podem extreure molt bones lliçons. Aquesta onada d'autodeterminació va començar en la dècada dels 90, és a dir, aquest concepte que usem avui al segle XXI va començar a finals del segle XX. El professor Turp ens ha portat, jo crec, una idea molt important. Espero que ell hi estigui d'acord. No és exactament el que ell va dir, però el que jo vaig entendre, o tal com jo ho interpreto, és el següent. Jo crec que, segons el que ell diu, l'autodeterminació és aquell punt on es troben la legitimitat i la llei. És a dir, l'autodeterminació és el pont entre el principi democràtic i l'estat de dret. I d'això en parlaré més. El Tribunal Suprem canadenc, tal com el professor ens va anunciar, va apuntar al fet que la negativa a una negociació de bona fe pot justificar un procés de secessió unilateral. Així doncs, en certa mesura, clar, estem davant d'un argument de dret constitucional,
El mateix es podria dir sobre la legislació internacional. En certa mesura, jo crec que el Tribunal Suprem Europeu, perdó, canadenc, sobre el Quebec, inclou diferents esferes. Hi ha una esfera de dret constitucional... Són arguments força diferents. El Tribunal Suprem Europeu, canadenc, perdó, interpreta la legislació internacional i la legislació constitucional de manera coherent. Primer cal treballar-ho a nivell intern i si no hi ha una solució interna, aleshores la via unilateral pot quedar justificada. M'ha agradat molt la presentació del professor Crameri, perquè si bé ella no és experta en la matèria, crec que ha fet una presentació molt rodona sobre els arguments filosòfics que puguin justificar una secessió. Crec que realment les coses són com ella diu. El cas de Catalunya és un exemple paradigmàtic per entendre com els diferents arguments, els arguments correctius i arguments no correctius, entren en joc i interactuen. En certa mesura, en el cas de Catalunya, veiem com totes dues coses es complementen, com aquests arguments, diguem-ne, sobre l'autodefensa i l'autodeterminació poden dur-nos a una conclusió similar, per no dir la mateixa, i operar conjuntament. Ja s'ha dit abans la paradoxa existent entre les teories correctives de la secessió. Aquesta contradicció sempre ha estat present. És a dir, la democràcia, el principi democràtic, és probablement la millor base en la que mantenir l'estatus quo. Al Quebec es va votar en dues ocasions, també a Escòcia s'ha votat, i sempre s'imposa el no, de moment. Així doncs, acabem mantenint l'estatus quo, qüestionant-lo, però sense canviar-lo radicalment. Això també podria ser un argument favorable, és a dir, si es qüestiona l'estatus quo, la millor manera de mantenir-lo tendeix a ser deixar que la gent voti, perquè es tendeix a votar per l'estatus quo. I tinc un comentari molt breu sobre aquest concepte d'autodeterminació. És força interessant com les versions espanyoles dels documents internacionals de les Nacions Unides, els tractats de les Nacions Unides, no es parla d'autodeterminació, sinó que es parla de lliure determinació. Mai diuen autodeterminació. No, no, parlen de lliure determinació. I jo crec que això és interessant. És un debat interpretatiu. Professor Abad, el professor Abad, crec que ha estat ideal per concloure les ponències, ja que ens ha parlat que l'autodeterminació està vinculada amb la dignitat individual de les persones. En la conferència també hem debatut sobre la definició empírica de dignitat i hem conclòs un argument teòric sobre la dignitat. Hem vist que la dignitat està relacionada amb el consentiment i que el consentiment està vinculat a l'autodeterminació. I això probablement és la idea que ve poder una mica tard en la comunitat internacional, però no deixa de ser una idea molt i molt important. I és que to my political authority and government in general
les autoritats polítiques i els governs no són, diguem-ne, de voluntat divina, tampoc les fronteres haurien de ser una imposició divina. Arribat el moment en què puguem decidir lliurement sobre les fronteres en el segle XXI. La legislació internacional, el dret internacional, argumenta que els pobles no poden decidir necessàriament sobre el seu estatus polític, que no poden decidir lliurement, sense intervenció de l'Estat, sobre el seu estatus polític sense límit, no? Que això no seria pràctic. Aquest és l'argument tradicional, continuista, però no podem realment argumentar que els pobles no poden ser tampoc governats en contra de la seva voluntat? No és això també un principi irrefutable que pogués quedar reflexat en la legislació internacional? El principi d'integritat territorial és realment quelcom que pugui limitar la llibertat d'expressió, la llibertat d'associació o d'expressió per evitar la secessió? És realment el que estem dient? L'autodeterminació està limitada per la integritat territorial dels estats? És a dir, ens estan dient que la gent pot ser governada en contra de la seva voluntat? És que jo crec que és un argument que no es pot argumentar a nivell internacional. L'autodeterminació, i molta gent ho diu, no sóc jo pas jo, és una manera, és, diguem-ne, el dret a un govern democràtic. I com he dit, és el pont entre democràcia i sobirania, entre estat de dret i principi democràtic, entre llei i legitimitat. Així doncs, l'exercici a l'autodeterminació és un moment constituent en què la democràcia no es veu limitada per l'imperi de la llei, sinó limitada per la dignitat humana, marcada en la dignitat humana, que és, al cap i a la fi, la base moral tant de la democràcia com dels drets humans. I una observació final. S'ha fet referència a la llei en repetides ocasions. Això jo crec que il·lustra una idea molt important. Tot i que hauríem d'entendre que la legislació internacional no gira entorn de la interpretació de documents necessàriament, els advocats espanyols estan molt i molt obsessionats amb la interpretació de la norma, amb el redactat, amb l'article de la Constitució, amb l'article del tractat. I la legislació internacional és molt més que això. És quelcom molt més viu que un document. I després hi ha, doncs, quelcom més que m'agradaria dir, el que s'ha fet referència aquí també, i és que, a veure, diu que per virtut de la igualtat de drets i l'autodeterminació dels pobles, tots els pobles sempre haurien de tenir el dret a determinar quan i com vulguin el seu estatus intern i extern sense interferència externa. Jo crec que aquesta seria una bona definició de l'autodeterminació. I sí, és cert, això queda qualificat per la referència a la integritat territorial. I això hauria de ser coherent amb les normes rellevants d'àmbit internacional. I a més, hi ha un altre aspecte. El Tribunal Europeu de Justícia l'any 2010 va ser realment disruptiu quan va plantejar aquesta idea segons la qual la integritat territorial és un principi que regula les relacions entre els estats i no necessàriament
contrària a l'autodeterminació. Quan vaig rellegir aquest document, veig que queda clarament clar en el mateix com el document diu que els estats respectaran el principi de la integritat territorial i que després els pobles tenen el dret a l'autodeterminació. Així doncs, sembla que no hi ha conflicte. Els estats han de respectar la integritat territorial dels altres estats i els pobles tenen el dret a l'autodeterminació sempre i sense cap interferència exterior. Així doncs, la solució que planteja el Tribunal Europeu de Justícia jo crec que és molt, molt coherent, és una manera molt coherent d'entendre el concepte i aquesta Helsinki Final Act conclou que l'autodeterminació és clau per tal de promoure les relacions amistoses entre els pobles i entre els estats. Com si, evidentment, fossin dos actors diferenciats en l'esfera internacional. El poble té dret a l'autodeterminació. I aquesta seria una bona manera d'interpretar el dret d'autodeterminació al segle XXI, jo crec. Dit això, moltes gràcies, jo m'ho he passat molt bé, sincerament. Crec que ens ha permès doncs treballar nous arguments, noves perspectives sobre l'autodeterminació a Catalunya. Espero amb interès la publicació dels vídeos d'aquesta conferència. Si us heu perdut alguna de les ponències, les podreu trobar en línia a través del nostre lloc web i també publicarem el document o els documents escrits, més aviat dit, en la revista. De nou, moltíssimes gràcies per haver vingut, gràcies per les contribucions i ara passem a l'última part de la conferència, que és una taula rodona. Primer una pausa de 2 o 3 minuts per si heu de donar curs a alguna necessitat humana i començarem d'aquí 5 minuts. Gràcies.